Vivim en fora amb el regidor d'Iniciativa de Figueres. Volem presentar una bona notícia per Figueres, una bona notícia per l'Empordà, jo crec que una bona notícia pel país, no? El fet que ahir al Parlament de Catalunya, a instàncies d'una proposta de resolució del nostre grup parlamentari, Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, vàrem guanyar el fet que a partir d'ara el govern de la Generalitat tindrà l'obligació, i així es portarà a terme, de mantenir l'estació de tren aquí mateix, al centre de Figueres, i el soterrament de les vies, no? I la potenciació de la línia convencional. No va ser fàcil, però el que sí que vàrem aconseguir és que d'aquests moments hi ha per primera vegada el compromís del govern de la Generalitat a mantenir aquesta estació, la línia de tren convencional i sobretot l'eliminació del pas a nivell, que és una situació, diguéssim, ja que s'hauria d'haver eliminat de fa molt de temps, no? Jo crec que aquesta és una bona notícia. No és el final de res, és una bona notícia que continua amb la feina, doncs, de tots els ciutadans i ciutadanes que estan aplegats a Salvem el Tren de l'Empordà, que han fet una feina increïble de pressió constant, de pressió social, que nosaltres hem recollit políticament i hem portat al Parlament de Catalunya. Junts hem aconseguit, diguéssim, una batalla més, no pas definitiu, perquè encara el pas a nivell existeix, les vies no estan soterrades, però sí que aquí hi ha el primer compromís del govern de la Generalitat per mantenir això. Està clar que ara ha de fer les negociacions amb el govern de l'Estat, perquè això és competència també estatal, però en tot cas, per primera vegada tenim aquesta notícia que jo crec que és molt i molt positiva. Hem fet tots els esforços, vàrem aconseguir el suport, doncs, de quasi totes les forces polítiques, i jo crec que aquest és un pas endavant per la ciutat i un pas endavant també per la lluita ciutadana. Jo vull insistir molt, perquè són molt aquests homes i dones que han treballat amb força, a vegades en solitari, doncs, per aconseguir o per tenir aquesta proposta. Això vol dir que ja s'elimina definitivament la ronda ferroviària nord, perquè no té sentit la connexió aquesta. A més, està clar que el govern central ja havia dit que no la faria, que no la faria. El govern de la Generalitat no està disposat tampoc a fer-la, per la qual cosa, doncs, ja mantindrem aquesta, la línia convencional, i sobretot la potenciació fins a Portbou, amb més trens, amb millor connexió internacional, i on també vàrem aconseguir que es revisin els preus. Avui hem vingut amb tren també des de Girona, 10 euros anada i tornada de Girona a Figueres ens sembla abusiu, no? Per la qual cosa també hem aconseguit, també aquí per unanimitat, doncs, de que la que es comenci a fer la integració tarifària de les Rodalies de Girona, doncs aquí aquest preu de fins a Portbou, de Figueres-Portbou, de Girona-Portbou, doncs també els usuaris freqüents, doncs, els hi va. En aquest sentit, que també ho faci el govern de la ciutat de Figueres, ja quan es va presentar la moció conjuntament amb Esquerra Republicana i les CUP, no es va voler votar i es va dir que s'esperaria a veure com evolucionava. Ja s'ha vist que l'evolució és negativa i, per tant, finalment s'ha de fer una aposta decidida per mantenir l'estació aquí al centre i fer aquest mini soterrament, que jo crec que és la solució més útil pels ciutadans de Figueres i de l'Empordà.